Bé, se sent bé? Sí? Vale, perfecte. Bueno, comencem. Moltes gràcies per venir avui aquí a la presentació d'aquests llibres de Mercats de Barcelona del segle XIX, XX, XXI. Volem primer donar les gràcies a l'Institut de Mercats per cedir-nos aquest espai que és el fossat del Mercat de Sant Antoni. Tenim aquí davant el baluard de Sant Antoni i aquí darrere la contramuralla, i és un espai magnífic, i pues, moltes gràcies per oferir-nos aquest espai. Volem donar les gràcies també al Mercat Dominical de Sant Antoni, que ha organitzat aquest cicle de converses al mercat amb la intenció pues, de divulgar llibres que parlin del mercat o fer difusió de llibres que ens són amics. També volem donar les gràcies a l'editorial Albertí, que també pues, ha col·laborat amb l'organització d'aquesta conversa. I bueno, en particular, gràcies a Eugeni Sarnàs i a la Matilde Alsina, que són els autors dels llibres, per venir a presentar-lo i recordar-vos de nosaltres, perquè bueno, també nosaltres som part d'un capítol d'aquest llibre i bueno, doncs us podem agrair que hagueu vingut. Jo parlaré un moment només per presentar ara els dos autors, vale? I tot seguit pues, iniciarem una petita conversa, tot pues, xerrant una mica del que expliquen els dos llibres i bueno, si voleu preguntar alguna cosa, pues, endavant. Vale? Doncs el Genís Arnàs professionalment es va especialitzar en la gestió dels mercats municipals des dels anys 80, i després ha participat en assessorament tècnic i en projectes de cooperació que organitza el Mercat de Barcelona en diferents ciutats del món. I també és coautor d'un llibre que es titula Els mercats de la Mediterrània, on es fa un petit anàlisi de comparatiu dels diferents mercats de ciutats del Mediterrani. I la Matilde Alsina és llicenciada en Història Medieval i ha desenvolupat la seva trajectòria professional en l'àmbit de la comunicació. Ha treballat a l'Avui com a redactora literària, a l'editorial Galera, i des de 2010 treballa a l'equip de comunicació de Mercats de Barcelona. I ha estat la comissària de la mostra Mercats Constructors de la Barcelona Contemporània. Bueno, molt bé, doncs llavors jo primer per iniciar i tal us voldria doncs, que comencéssiu a explicar una mica com va sorgir la idea d'aquest projecte, perquè tingueu en compte que aquests dos llibres omplen un buit que hi teníem, perquè no hi havia, almenys que jo sàpiga, a la bibliografia, uns llibres que parlessin, que recollissin la història de tots els mercats de Barcelona. O sigui, aquests llibres fan un recorregut molt exhaustiu de tots els mercats de la nostra ciutat, els mercats que són al cor de la nostra ciutat, que tots els fem servir i que era tan important. Pues, d'entrada això, que ens expliqueu com va sorgir la idea, com va començar i... Hola, benvingudes i benvinguts. Moltíssimes gràcies al Mercat Dominical del Llibre per invitar-nos. Nosaltres, des que vam fer aquesta publicació el 2016, hem fet diferents presentacions, tant del primer llibre, que parla dels mercats del segle XIX, com el segon llibre, però avui és una presentació una miqueta especial perquè avui estem a casa nostra, no? Estar al Mercat de Sant Antoni és estar a casa i això té una connotació especial i la veritat és que ens omple de molta satisfacció poder no fer la presentació sinó compartir amb vosaltres aquesta història tan interessant i tan profunda. No? Sempre ho expliquem amb les diferents presentacions, no? Que curiosament, tot i la importància que tenen els mercats de Barcelona a la nostra ciutat, doncs fins al 2016 no hi havia cap publicació ni s'havia fet una cosa tan exhaustiva com aquest primer llibre, que dona peu al final al segon llibre, que és la continuació, quan expliquem la història dels mercats del segle XX i del segle XXI. Llavors, a partir del moment que rebem l'encàrrec, que és un encàrrec que ens fa l'editorial Albertí, que es va veure a l'Institut Municipal de Mercats,
és una editorial barcelonina d'aquí, de l'Eixample, molt dedicada al tema dels llibres de la ciutat de Barcelona, i ens posem a treballar i ens posem a fer aquesta feina d'investigació, d'anar a la recerca de la documentació, acreditació, expedients, hemeroteca, fotografies, històries familiars i personals, vale? Que puguin acreditar quina ha estat aquesta història tan interessant de la xarxa de mercats de Barcelona. La veritat és que va ser una feina molt feixuga, però alhora molt interessant, perquè el resultat, la veritat, és que ens omple de molta satisfacció, perquè al final acabes tenint documentat una pràcticament enciclopèdia, no?, de cadascun d'aquests mercats de Barcelona i la seva història, que tot i que hi ha elements comuns en els diferents mercats, al final sí que és veritat que t'adones que cadascú té una personalitat pròpia i té una història pròpia molt vinculada a l'espai i al territori, com seria el cas del mercat de Sant Antoni. La història de mercats de Barcelona és una història molt curiosa, perquè tot i que ara parlem d'una xarxa de 40 mercats, algú podia pensar que hi ha hagut una planificació molt exhaustiva i molt precisa, molt detallada, molt estudiada de la ubicació d'aquests mercats en el territori, i no ha estat així. Ha estat sobretot donant d'alguna forma resposta a necessitats de la ciutat, necessitats de creixement urbanístic i demogràfic, però a més, en molts casos, donant cobertura i resposta a molts mercats que feien de forma espontània a places i carrers de la ciutat. Aquest seria el cas de Sant Antoni. La història del mercat de Sant Antoni comença sobretot a partir del moment en què Barcelona té l'autorització per enderrocar la famosa muralla, i se li encarrega a Cerdà i el de Fontserrà com ha de ser el creixement de l'Eixample. Cerdà, entre altres de les seves formacions, ell és enginyer, i els enginyers sabem que tenen la responsabilitat i l'encàrrec de fer funcionar les coses. I ell, amb la seva idea de com havia de ser l'Eixample barceloní, el que va intentar va ser posar ordre i que aquesta ciutat funcionés. I en aquesta funcionalitat que busca d'aquesta zona, ell sobretot busca que els serveis s'acostin a les persones. És a dir, tenir el que avui, amb el llenguatge d'avui, parlem de tenir serveis en proximitat en el territori. En aquells serveis parla del dispensari, de l'escola i també del mercat. Però, curiosament, l'únic mercat que està situat en aquella zona on ell havia planificat és el mercat de Sant Antoni. Ell planifica una sèrie de mercats que per diferents circumstàncies, i en alguns capítols del llibre ho expliquem, no acaben estant a la ubicació que ell havia planificat, excepte el cas de Sant Antoni. El cas de Sant Antoni és molt curiós perquè és el primer mercat de fora muralles que està emplaçat justament en aquesta frontera, l'antiga ciutat vella i el nou eixample barceloní. I per tant juga un paper molt important, estem parlant i estem situant-nos al final del 18, del 19, i jugarà un paper molt important no només amb la transformació del barri, sinó la transformació del que és el districte de l'Eixample i aquest futur creixement. El barri de Sant Antoni agafa el nom de l'antic convent i l'antic hospital de Sant Antoni, que estava en aquesta zona. De fet, per això el carrer Hospital agafa el nom de l'hospital. I en un moment determinat l'Ajuntament decideix que no pot haver-hi cementiris dintre de la zona murallada, i per tant, entre altres, treu el cementiri i recupera una plaça que és la plaça del Padró. A la plaça del Padró, anys després, de forma espontània, comença un mercat bàsicament d'alimentació. Aquest mercat d'alimentació, al final, amb aquest creixement demogràfic i urbanístic, està pràcticament descontrolat pels carrers, sense condicions de seguretat alimentària i d'higiene alimentària, i per tant l'Ajuntament decideix que això d'alguna forma s'ha de fer en un espai cobert. En aquella època, l'Ajuntament de Barcelona intenta inspirar-se en un model que no és genuïnament barceloní, sinó que està a Londres i està a França, que és el model d'aquests espais coberts, al del que hem dit, que és aquesta època arquitectònica, que és l'arquitectura del ferro. El que passa que Barcelona el que fa és una personalització pròpia, té la sort també de tenir on poder construir-ho, que són els tallers de la maquinista terrestre i marítima, i el que fa és una personalització, anem a dir, més genuïna i més mediterrània, amb espais més oberts, amb més finestres, on entra més llum, però en definitiva és un model que existeix a França i existeix a Londres, copiat i adaptat. I aquí és on inicia el procés per poder tenir en aquesta zona el mercat de Sant Antoni.
Hi ha una sèrie de dificultats per acabar tenint tota aquesta illa sencera, perquè és una illa sencera de l'Eixample, però al final s'aconsegueix i el 1882 s'inaugura el Mercat de Sant Antoni. S'inaugura no a plena activitat, també és un tema que curiosament això es donava abans, se feia una primera inauguració quan el mercat pràcticament està finalitzada l'obra, encara que no estigués al 100% de la seva activitat comercial, arranca molt poques parades i a mesura que passa el temps fa successius expedients de subhasta per acabar d'omplir-lo per tenir una oferta més o menys completa. Al voltant del mercat, i això sí que és més especialista la Matilde, jo us ho explicarà, si el mercat d'alguna forma ubica i concentra aquesta activitat d'alimentació, al voltant del mercat de Sant Antoni es dona una activitat no alimentària, vale, que ha voltat per la ciutat i que en un determinat de la història ve a parar en aquesta zona d'aquí de Sant Antoni. L'Ajuntament té interès per posar una mica d'ordre en aquesta zona perquè hi ha una activitat no controlada i per tant la forma de poder fer-ho és quan l'any 1929 decideix fer una marquesina que ocuparà el que és el perímetre extern del mercat de Sant Antoni per ubicar el famós mercat dels Encants que avui hi és present en aquest mercat de Sant Antoni, on hi ha bàsicament oferta no alimentària. El procés no és fàcil, és un procés complex. Des del punt de vista arquitectònic, fer aquesta marquesina suposa l'eliminació d'arbres, moure els fanals, això té una complexitat fins que s'acaba executant. Per part dels comerciants també hi ha algunes queixes, perquè la fórmula que utilitza l'Ajuntament per aquesta marquesina és que això ho fa una empresa. L'Ajuntament no paga, diguem-ne, la construcció de la marquesina, sinó que la construcció es financia a través de que aquesta empresa pot recaptar els impostos dels venedors d'aquest mercat dels Encants que s'han ubicat a la marquesina. Això és alguna queixa i al final l'Ajuntament el que ha de fer és recuperar el control de la marquesina i no externalitzar-ho, per dir d'alguna forma. I a partir de l'any 1929 ja comencem a tenir dos mercats a Sant Antoni. Tenim a l'interior el mercat d'alimentació i a l'exterior, en aquesta marquesina, el mercat dels Encants. Amb aquesta activitat que us deia itinerant i que la Matilde us explicarà amb més detall, s'ha mantingut en el paral·lel, a la zona propera al Molino, una activitat que bàsicament és de llibres de segona mà, que és el que donarà origen al mercat dominical de Sant Antoni. Inclús de forma molt ben organitzada, hi ha una associació que es representa i comença a entrar en una mena de negociació amb l'Ajuntament perquè aquesta marquesina del mercat de Sant Antoni, que el diumenge està lliure i no està ocupada, podeu ubicar i podeu donar això club en el mercat. Perquè evidentment estem parlant a més de material de paper, quan plou, les inclemències, etc. I té molt d'interès perquè l'Ajuntament deixi ubicar i no s'utilitza aquesta marquesina els diumenges pel mercat dominical. Això finalment es produeix, de l'any 1936 hi ha aquesta autorització perquè el diumenge entre les 8 i les 2 del migdia dels matins es pugui traslladar aquesta activitat. És un mercat molt curiós perquè ja de bon començament comença de forma molt ordenada. Hi ha un primer reglament com molt vanguardista ja de 1937 a que d'alguna forma regula l'activitat del mercat dominical i a més amb una certa seriositat. El mercat evidentment no vol tenir cap mena d'etiqueta que és un mercat descontrolat o al contrari i per tant allà regula que s'han de vendre articles de segona mà perquè com a mínim tinguin un mínim de 2 anys que estiguin editats, on no es pot vendre articles que no es pugui acreditar l'origen per intentar evitar que es venguin articles que no estiguin que no se sàpiga el seu origen, per intentar vendre pornografia, etc. I per tant és una ordenança molt vanguardista que d'alguna forma posa ordre. Aquest mercat comença, com comencen molts mercats no alimentaris, a una situació que nosaltres dèiem a precari, és a dir, a una regulació de renovació anual, que les llicències es renoven a partir d'un bon comportament del comerciant, han garantit que té producte, que puguin entrar i hagi rotació, etc. Però aquest mercat es consolida fins al punt que l'Ajuntament al final li dona el reconeixement que mereix, és que sigui un mercat consolidat
i fem un mercat que en drets i obligacions s'equipari a la resta de mercats de Barcelona i que per tant aquest mercat tingui la seva llicència d'activitat consolidada com la resta de mercats. Jo em paro una miqueta aquí i li passo la paraula a la Matilde, perquè en tot cas podem explicar després què passa, com es consolida, quin paper va tenir aquest mercat l'any 60-70 i el tema de la remodelació. Però com que hem fet aquesta vinculació d'aquest procés de transformació d'aquest mercat al voltant de Sant Antoni, en els carrers perimetrals i el tema del paral·lel, de com arribem fins aquí, i la Matilde d'aquest període i d'aquest mercat és una gran experta, penso que es farà una molt bona aportació. A veure, hola, gràcies a tots per venir. A veure, ella ha explicat moltes coses, jo quasi que em limitaré a explicar una mica l'origen en Cans de Sant Antoni i del Dominical. L'origen és complicat i ens hauríem de remuntar molt enrere perquè tant l'un com l'altre són fills pròdics dels Encants, la filla de Bellcaire, que estan allà a l'edifici de Glòries. Pensem que ens hem acostumat molt des de que hi ha aquests mercats, com el de Sant Antoni, des de finals del segle XIX, a fer l'acte de compra en un sol espai, o pràcticament en un sol espai. Però abans d'això, la gent havia d'anar amb el seu cistell movent-se per tota la ciutat, perquè aquí tenia la plaça per comprar l'aviram, allà hi havia la plaça per comprar el blat, allà hi havia la plaça per comprar l'oli. No era un sol espai, sinó que s'havia d'anar recorrent. Al segle XIX es va decidir que això era una cosa que no era moderna, era important en una societat burgesa com la Barcelona del segle XIX ser moderns i estar equiparats amb els europeus, i aleshores van decidir construir aquests edificis per agrupar el que és tot el producte alimentari. Però la gent del cistell també l'omple de sabates, camises, jerseis, plats i olles, etcètera, etcètera. Això eren productes que també es venien en llocs concrets. En el cas de Barcelona, ja des de l'edat mitjana, i documentat segur des del segle XIV, però possiblement abans també, es venia al que deien els Encants. Els Encants estaven, primer van estar situats a la plaça de Sant Jaume, i després els van col·locar durant pràcticament 400 anys a les voltes dels Encants, el que en deien abans plaça Sant Sebastià, avui dia plaça Antoni López, allà baix, al final de la Via Laietana, d'acord? Van estar allà col·locats, doncs això, des del segle XVI fins a finals del segle XIX, que va ser quan els van fer marxar. Llavors, en aquests Encants què hi havia? Hi havia producte nou, perquè era producte manufacturat, doncs jo tenia un taller de baguls, doncs venia aquests baguls allà, però principalment hi havia producte de segona mà. Aquest producte de segona mà era o bé, ja en època industrial, restes d'estoc o productes de fàbriques que o han quedat tarats o no s'han pogut vendre, o directament producte d'embargament o producte d'herència, és a dir, se'n moria la iaia, el que passa avui dia, se'ns mor la iaia, té la casa plena de coses, contractem un senyor que ens el buida i aquest senyor després ho torna a vendre. Vale? Llavors, per proveir aquests mercats de productes també hi havia una figura molt destacada, que avui en dia ja no és... Fins fa uns quants anys encara es veia, avui en dia ja no es veu tant, però encara potser els ferrovellers que diuen, no? Que era el drapaire. I el drapaire, i això ho explica Joan Amat, el que va fer el costumari de Marx, que ell havia estat paradista d'aquí del Dominical de Sant Antoni, vale? De paires n'hi havia tres tipus. Hi havia el de sac, que era el més senzill, el que anava per les cases i recollia qualsevol cosa, qualsevol rampoina, des d'un tros de roba estripada fins a l'estat de la... que ja no volia ningú perquè s'havia trencat. Després hi havia el de caixa, diguem, que aquest ja treballava una mica més a l'engròs, i després hi havia el de botiga. El de botiga era el que sí que anava a les fàbriques, anava a les botigues que tancaven per recollir tot el producte que sobrava, els estocs, etc. Aquests tres tipus de drapaires eren principalment els que proveïen el mercat dels Encants, però no exclusivament. Vull dir, la idea aquella que durant el segle XIX es va adoptar d'identificar els Encants amb un mercat ple de rampoines que a més era perniciós per la higiene i per la salut, perquè vés a saber quins bacteris hi havia i si no podia ser, que creessin epidèmies, etc., etc., es fonamentava principalment en el fet que moltes d'aquests productes venien sense cap traçabilitat, és a dir, sense cap control de saber d'on havien sortit, venien de cases particulars o d'espais concrets que no estaven controlats. Però no eren els únics. Llavors, també després es va generar una discussió important
sobre si els encants estaven sent legals o no, en el sentit que els encants teòricament només tenien permís per vendre productes de segona mà i n'estaven venent també de nou. Per això que estàvem comentant, perquè no eren els trapalles els únics proveïdors dels encants. Fet aquest primer context, que és que sembla que no, però és important, perquè els encants és un mercat que en tot aquest temps va estar quiet durant molts anys i després, en molt pocs, es va anar movent per la ciutat d'una manera bastant espasmòdica. Per què? Tornem a estar al mateix d'abans. Si els mercats alimentaris a les places no feien bonic i s'havien de treure i s'havien de guardar en edificis ben macos, imagineu-vos el que passava amb un mercat que el que tenia era coses llançades per terra, que algunes estaven estipades, que no es podien aprofitar, encara feien menys bonic. I a més en aquesta amenaça de l'epidèmia. Pensem que el segle XIX és un segle que a Barcelona n'hi ha moltes, algunes de molt greus, la febre groga de l'any 21, per exemple, va fer una mortalitat molt important dintre de la ciutat. Els tifus també van ser, les febres tifoidees van ser repetitius i constants, llavors hi havia també una part de molta por, fins i tot fins a l'any 14, les grips que hi va haver, és a dir, des de l'any 21, des de 1821 fins a 1914, és una època molt continuada de grans epidèmies a la ciutat. Això el que fa és magnificar també la voluntat d'higiene, la voluntat de neteja, la voluntat d'eliminar coses que poden ser perniciosos en aquest sentit. Llavors, es van crear dos grans col·lectius. El col·lectiu que volia eliminar, fos com fos, aquest tipus de mercats de segona mà, per entendre'ns, i el que no el volia eliminar perquè era molt conscient que al tenir-lo al seu territori el que feia era dinamitzar comercialment aquest territori. Això és una cosa que a Sant Antoni va passar, perquè Sant Antoni de Capilafí era un barri nou, era un barri sortit de l'Eixample. Els barris de l'Eixample, sembla que no, però van trigar bastant de temps a acabar-se de construir, a acabar-se d'omplir, i penseu que hi ha una fotografia, per exemple, a 1926, de la zona de la nova esquerra de l'Eixample, és a dir, des d'Aragó en amunt, hi ha l'Hospital Clínic, hi ha el Mercat del Ninet, i just entre el carrer Mallorca i el carrer València hi ha un gran descampat ple de camps encara cultivats a l'any 27. O sigui que una cosa que diríem, no pot ser, doncs sí, passava, la Diagonal era més fàcil de veure, però potser el que és el nucli històric de l'Eixample ja no hauria de ser així, doncs era així. Doncs costava molt d'omplir els edificis, costava molt de construir-los i necessitaves dinamitzar-ho comercialment. Per tant, cada cop que es volia moure el mercat dels encants a un altre espai, sorgia sempre un col·lectiu que el defensava per interessos principalment comercials. Dèiem al principi que els encants van estar ubicats a la volta dels encants fins pràcticament al final del segle XIX. Els van treure d'allà perquè s'havia d'obrir la Via Laietana, principalment, llavors tota aquella part anava gairebé tota ella en l'aire, i el problema era on els posem, perquè la gent no els volia, és a dir, hi havia una societat de defensa industrial que tenia un secretari, que era l'inefable senyor Mariano Porretas, i sincerament el nom és cert, no me l'invento, que va fer tota una sèrie d'opuscles explicant que era un mercat molt perillós i molt perniciós i que no podia ser i que no l'havien de tenir. Al mateix temps hi havia això, un col·lectiu de gent que el defensava perquè els estava donant una dimensió comercial. Van venir a parar aquí, el que és al voltant del mercat de Sant Antoni. I primer, els mateixos comerciants dels encants no ho tenien gaire clar perquè tenien la sensació que perdrien possibilitats econòmiques de venda comercial. Però aviat va resultar un èxit, fins a l'extrem que si van arribar aquí 245 comerciants, al cap d'un any o un any i mig ja n'hi havia gairebé 700 de fixos, que a més els ambulants feien uns 1.000 comerciants movent-se per tot el voltant del mercat, sí, per fora del mercat, estem parlant d'un mercat realment. Però això és el que va provocar el que deia de la necessitat de començar a regular, perquè a part de l'ocupació de l'espai era el descontrol de què s'estava venent, qui ho estava venent i com s'estava venent. I una de les solucions va ser la marquesina. La marquesina es va vendre com a solució per ubicar la gent al voltant del mercat i al mateix temps, clar, controlar donar unes llicències per saber qui estava venent i què estava venent. No hi cabien tots, es van haver d'escampar una altra vegada. El mercat dominical del llibre va passar una temporada molt curta a paral·lel, després va tornar a venir cap aquí, i diguem que les parades més poc atractives, deixem-ho així, dels encants van ser desviades primer al peu de la plaça d'Espanya, des de l'avinguda Mistral, i d'aquí també se'ls va fer marxar perquè havien de fer obres per l'exposició internacional de 1929, es van enviar a l'avinguda Roma, és a dir,
era una manera subtil d'anar allunyant del centre de la ciutat les parades que tenien els productes menys higiènics i menys atractius per aquesta idea que estem dient de ciutat moderna, etcètera, etcètera. Passa que els comerciants dels mercats, i en concret els dels Encants, són molt guerreros i no els van rendir fàcilment i van lluitar molt per aconseguir l'espai propi, que finalment seria, a l'any 28, l'espai de Glòries. Llavors es deia el Camp del Sidral, vale? era un descampat, no hi havia cap servei, no hi havia... Si veieu les fotos dels primers, de les primeres parades, són verdaderament tristes perquè són, bueno, unes mantes esteses a terra amb els productes allà i ja està. Vale? Van estar allà, anar-se movent per dintre d'aquell espai en funció també de les necessitats urbanístiques, fins fa poc temps, que tenien un mercat igualment provisional però mínimament construït, i des del 2013 estan al mercat nou que els van fer a l'altre cantó, vale? Entre el Disseny Hub i l'Auditori. Llavors, en aquest cas concret, el Mercat de dels Encants, fixeu-vos que té dos noms, es diu Mercat dels Encants, Fira de Bellcaire. Per què? Perquè hi havia dos mercats. Costa d'entendre, però hi havia dos mercats. El Mercat dels Encants existeix, és un producte genuïnament barceloní, existeix des del segle, des de l'edat mitjana. La Fira de Bellcaire és un producte importat que existeix des de l'ocupació napoleònica de Barcelona. És a dir, els soldats, sembla, i això és una cosa que jo dic una miqueta, la boca molt petita perquè ho hauríem de comprovar, però el Genís ho ha trobat en un llibre, sembla que va néixer com una manera dels soldats poder vendre el que rapinyaven de les cases i dels territoris ocupats durant la guerra napoleònica. Llavors, feien un mercat el diumenge i aquí venien tots aquests productes. Si parles amb un francès allà, que això no és veritat, perquè sí que és cert que els francesos tenen una gran tradició de fer el que diuen brocante, les fires de brocanters, si aneu qualsevol, feu una excursió a qualsevol zona del sud de França, per exemple, veureu que normalment cada diumenge a qualsevol poblet sempre hi ha a la plaça unes parades amb, que venen des de molinets de cafè fins a les enaigües de la iaia, etc. Quan ells podien dir que no, que això és traslladar un model d'aprofitament, de reaprofitament de productes francesa a la península ibèrica ocupada per l'estat francès a través de l'exèrcit napoleònic. No vull dir més perquè insisteixo, és una cosa que hauríem d'investigar més, però en tot cas sí que li va donar molt mala fama a la Fira de Bellcaire, el fet aquests rumors que eren productes que els soldats rampinyaven de les cases i llavors els venien. Aquesta Fira de Bellcaire estava situada a la Rambla, a dalt de tota la Rambla, en aquell moment estava tancada per una muralla i just al davant de la muralla hi havia el que eren els Estudis Generals. Els Estudis Generals són la Universitat Medieval. Quan van obrir entre les muralles, els Estudis Generals van caure i van anar a parar a la universitat que coneixem avui dia, a la Gran Via. D'acord? Aquella fira es trobava cada diumenge allà, al començament de la Rambla. Quan es va començar a fer la reorganització d'aquests mercats de producte no alimentari, se l'ha de portar cap aquí. I en el fons, el fet de ser un sol dia, el diumenge, el dia que funciona aquesta fira, és el que, entre cometes, la fa ser la iaia o la besàvia del Dominical de Sant Antoni. L'única cosa que el Dominical és un mercat especialitzat exclusivament en llibres i en canvi aquesta Fira de Bellcaire sí que tenia llibres però tenia altres productes. Vale? Llavors, la fira aquesta de Bellcaire es va mantenir quan van perdre la guerra, quan es va acabar la invasió napoleònica, el governador civil la va eliminar justament perquè era una proposta feta pels francesos, va desaparèixer en un temps, va tornar a aparèixer i ja als anys 60 d'aquest segle, és a dir, 1969, ja hi ha una regulació municipal que elimina definitivament la Fira de Bellcaire i indica que des d'aquell moment tot el que hi ha a les Glòries són encants i no Fira de Bellcaire. Llavors, malgrat això, els comerciants del Dominical ja estaven instal·lats aquí, a aquesta zona, ja dic, primer havien estat a la zona paral·lel, van tornar a venir aquí i llavors ja no se'ls identifica com a Fira de Bellcaire. I ja està. Jo al principi es comentava que aquell model de mercat de finals del 19 és un model inspirat en el model de França, especialment de París, el mercat de les Halles o de Londres.
Nosaltres sempre parlem de que la Casa de Barcelona és un model únic a Europa, i això s'ha d'explicar, perquè si no dit així, serà una mica com una pedanteria, no? Aviam, el model de Londres és un model que diem de centralitat, és a dir, és un model on hi ha pocs mercats, de molta entitat, i que donen cobertura al que aquí seria no només un barri, entre un barri i un pràcticament un districte sencer. El model francès és un model més de territori, més petitet, on pràcticament hi ha un mercat en cada barri. Barcelona, i curiosament per la seva història i aquest pes de la història que us estem explicant, ha adoptat els dos models. És a dir, hi ha una sèrie de mercats que són mercats grans de ciutat, perquè quan evidentment s'està dissenyant aquesta primera onada de mercats, la ciutat és molt petita, i per tant algú pensa que tenir la Boqueria, Santa Caterina, Sant Antoni o el Born, pràcticament estarà coberta les necessitats de tota la ciutat, però en canvi, amb el creixement de la ciutat, primer sobretot amb el tema aquest de l'enterrat de les muralles, el creixement de l'Eixample, i després amb una segona tongada molt important, és el creixement d'aquests barris quan arriba la immigració a Barcelona, ¿vale? Perquè evidentment aquí troben feina, que és el cas de Nou Barri i Horta Guinardó. Al final hi ha una barreja entre aquests mercats de centralitat i mercats més petits, que són molt funcionals, que arquitectònicament no tenen un gran disseny, però en canvi donen una cobreix una necessitat molt important en el seu barri, és el cas d'Horta, el mercat del Carmel, la Trinitat, el Besòs, etc. etc. Per què dic això? Dic això perquè el cas de Sant Antoni en general i el cas del Dominical en particular és sobretot un mercat de ciutat. És un mercat, vale, que en el cas de Sant Antoni està ubicat a un espai que dona cobertura a com a mínim en el seu àmbit immediat vol dir caminant a tres barris i de tres districtes, és a dir, el mercat de Sant Antoni dona cobertura al barri de Raval, que és Ciutat Vella, al barri de Sant Antoni, d'aquesta part baixa de l'Eixample, del districte de l'Eixample, o al barri de Poble Sec, que no hi ha cap mercat, abans tenia el mercat del Carme, del districte de Sant Montjuïc. La Casa del Dominical és per excel·lència un mercat de ciutat o una mica més enllà de ciutat. És un mercat que ha tingut a la seva història una transcendència molt important. Però que a més, quan parlem d'aquest paper, d'aquest compromís social que tenen els mercats més enllà de la seva activitat pròpia, no? Comercial, de compra i venda, és un mercat que especialment en l'època del franquisme va jugar un paper molt important amb la transmissió de temes culturals, era un mercat que era molt referit per molts autors i autores de l'època, l'associació del mercat dominical està fent un recull molt important de retalls de premsa, com molts escriptors s'han referit al mercat dominical, com molts nens i nenes la seva primera experiència en quant al tema del literari és el mercat dominical. Hem d'explicar també que quan el mercat expliquem que es trasllada l'any 36, es trasllada només amb aquesta activitat que us comentava, que estava regulada, que és la venda de llibres de segona mà, però un cop instal·lat aquí, en aquest edifici, comença una segona activitat complementària, que és l'activitat del col·leccionisme. I després, amb el temps, es dona una tercera activitat, que és una mica el que referma la importància d'aquest mercat dominical, que podem veure ara, podem veure aquí a la cantonada del carrer Urgell, que és un espai de trobada familiar de diumenge a la ciutat de Barcelona, que no es dona enlloc i que es fa de forma espontània, ni està regulada, ni està prevista, ni es fa per xarxes. No? La qual cosa és un tema d'orgull de ciutat, no? És a dir, és aquell espai on et trobaràs a famílies, amb gent que no coneixes, on pots venir a intercanviar cromos de patins, de futbol o de manga, no? I es fa al voltant del mercat dominical. I la prova més evident de que el reclam és el mercat és que quan aquest mercat es va traslladar durant uns anys per fer la reforma d'aquest mercat, aquesta activitat es traslladava, aquesta activitat ha tornat i aquesta activitat ha anat sempre. Llavors hi ha moltes famílies que venen el diumenge al mercat de Sant Antoni, perquè per ells és part de la seva idiosincràsia, no? I per tant ningú ha pensat si això s'ha fet de forma premeditada, organitzada, però en canvi evidentment és un espai de trobada i és un espai d'intercanvi, i no només de compra-venda, sinó hi ha un intercanvi que és una mica també és el que fomentem, no? Que en definitiva donem altres usos i altra vida a aquelles coses que teniu, no? I la qual cosa, jo insisteixo, és un tema d'orgull de ciutat, no? Com el mercat interactua d'aquesta forma tan directa amb les persones. Sí, això és ben veritat, que
que aquest mercat, diguem, de llibres té una història així molt, molt propera, molt de carrer, molt, molt propera a la gent, en aquest sentit, no? de mobilitzar i de, agafar aquestes modes o agafar aquests moments culturals i recollir-los i fer de nucli. I com molt bé has dit tu, per exemple, doncs en el cas de l'intercanvi de cromos, sempre això, quan es va traslladar a Urgell, doncs llavors la gent es va traslladar a la cantonada de Florida Blanca. I ara quan hem tornat aquí, doncs ha tornat a la cantonada d'Urgell amb Tamarit, perquè la gent té com a referent l'edifici i, bueno, i també les parades, els carros vells, que també són com una icona d'allà del nostre mercat, i això també, doncs, ha sigut així. En el cas del manga va passar el mateix. Comencen a emetre a TV3 la sèrie mítica de Bola de Drac i un munt de joves es queden fascinats amb aquella sèrie, i llavors no hi ha material, no? Ells van a les llibreries i no hi ha material, no poden comprar, i llavors què passa? Pues que aquí al voltant del mercat es crea un mercat, diguem-ne, improvisat, de fotocòpies de còmics japonesos, i un mercat que no està regulat, o sigui que això, es reuneixen a les cantonades i hi ha un intercanvi de, pues, jo tinc aquestes fotocòpies, tu tens aquestes, i comença així. Aquest mercat ha mobilitzat totes aquestes coses. Després de la guerra, per exemple, després de la guerra civil, hi va haver una forta repressió, hi va haver un... com es diu... Bueno, es van requisar molts llibres, tant a botigues com aquí al mercat. Hem trobat documents en els que es va fer una redada, diguem-ne, per requisar llibres i tal, però tot i així el mercat va continuar venent llibres de sota mà, i la gent venia aquí a buscar llibres, doncs, els llibres que no podien trobar en català, per exemple, perquè hi havia la prohibició de que no es podien vendre, o sigui, veladament, perquè es considerava, doncs, els llibres marxistes, separatistes i tal, doncs, els llibres en català entraven dintre dels llibres separatistes, no es podien vendre, però aquí venien aquí al mercat i de sota mà es podien trobar, i es podien trobar moltes coses així. Hi ha uns paradistes que porten moltes generacions, com són els Millà, que ells van crear una editorial i van ser dels primers als anys 40. Als anys 40 i poc ja editaven llibres en català, i tenien parada aquí i també els venien aquí. O sigui que, clar, tot això ha sigut molt proper. O sigui, també com venia molta gent, doncs era un lloc de reunió. Quan estava prohibit reunir-se, formar grups, aquí venia la gent a reunir-se també. Tot un seguit de coses que ha fet molt important i molt proper i molt de, diguem-ne, de la cultura popular a aquest mercat. Sí, jo només puntualitzar una coseta dels orígens. És veritat que els orígens de la venda del llibre no... Bueno, jo no, almenys jo tampoc he sabut trobar com es genera. De fet, la Mades diu no se sap ben bé com, però després de la construcció del mercat i els anys següents es comença a envoltar de parades que venen una mica de tot, els encants, no? I els encants, doncs, venen tant, doncs, objectes com també comencen a vendre llibres, i espontàniament una mica al carrer Tamarit a Urgell, allà es comencen a concentrar una mica més parades de llibres i es comencen a fer com una mica de nucli, i llavors sí que es poden trobar de l'any 1915 algunes fotografies mítiques que es van publicar dels llibres a terra i de les parades de llibres, i ja sabem que allà hi havia com un nucli de paradetes que començaven a vendre llibres. I l'any 1919, una mica, tampoc està massa clar, però una mica per la llei del descans dominical i també per certs interessos, m'imagino, i tal, es va decidir el trasllat d'aquestes parades que estaven especialitzades en llibres al paral·lel. I llavors, a partir dels anys 20 fins al 36-37, van estar allà. I allà van tenir molt d'èxit. Van començar com unes 20, 20 i pico parades, i als anys 30 ja n'hi havia gairebé 250. O sigui, es van multiplicar per 10. O sigui, van començar allà a prop de...
al paral·lel al Molino, prop del Molino, i arribàvem fins a Plaça Espanya, o sigui que va ser un èxit espectacular. I llavors, en aquells anys, en els anys 30, que això surt al vostre llibre, i aquells llibretes com es van organitzar, van crear una, el que ara seria l'Associació Professional de Paradistes del Mercat de Sant Antoni, pues, ells deien l'Agrupació de Venedors de Llibre del Paral·lel. I es van començar a organitzar, i una de les primeres reivindicacions que van fer als anys 30 és com que s'acabava de construir aquesta marquesina i els diumenges quedava lliure perquè els tancants no l'utilitzava els diumenges, pues, van demanar poder venir aquí per tenir un aixopluc i que els dies de pluja poder vendre llibres, i així va començar. I com diu vosaltres, pues això, en plena guerra civil, el 37, es va aprovar per l'Ajuntament la tornada aquí a sota la marquesina, i des d'aquell moment fins ara. Bueno, no sé si voleu afegir alguna coseta. Jo el fil d'això que deies, és que s'ha de tenir en compte una cosa que és important, que és que des de finals des de l'últim quart del segle XIX fins a la Guerra Civil hi ha haver molt d'interès per la cultura, que avui en dia l'enyorem tots plegats, però no és que els que llegissin o els que es volguessin informar estiguessin avis de coneixements eren burgesos o era gent de classe mitjana, és que les classes proletàries també estaven molt interessades en la cultura. L'anarquisme, el comunisme, qualsevol d'aquests moviments sindicalistes abogava sistemàticament perquè els seus integrants aprenguessin coses, es documentessin, s'eduquessin per fer un món millor. Llavors, aquest tipus de parades de llibres de segona mà havien de sortir com a bolets, perquè hi havia molta demanda. Era molt més senzill per una persona que tenia un sou molt baix poder-se comprar un llibre de segona mà, o per un esperantista, o per un animista, o per un espiritista, que també n'hi havia molts d'aquests, no? Era molt més senzill poder-se comprar un llibre de segona mà que no pas haver d'anar a una llibreria o a una botiga dintre d'un edifici. Llavors, no sap ben bé realment quan van arribar aquí, però sí que és veritat que a començaments del segle, 1902-1905, el que és carrer Hospital, el que és carrer Carme, ja hi havia, igual que ara hi ha les parades de Sant Ponç, ja hi havia parades de llibres també. Llavors és bastant possible que fessin un itinerari, Bàsicament també per què? Perquè això és més ample, els carrers són més amples, aquells són carrers estrets, s'anessin moguent fins que finalment acabessin venint aquí. També al mateix temps, 1902, en teníem un a la zona del Portal de Santa Madrona, que era també un espai de llibres, que finalment va acabar anant a parar a Diputació, just darrere del seminari, aquelles paradetes que hi havia, que avui en dia no existeixen. O sigui, la zona aquesta del Raval era una zona amb molt moviment comercial, i sobretot moviment comercial cultural, en aquest sentit, que tampoc és tan estrany que estiguin aquí i que es volguessin quedar aquí, del fet, no? Perquè també és on van néixer, d'alguna manera. Si poder teniu alguna pregunta, voleu fer algun... No sé, poder... Sí que... es podria parlar també de... Això del referent literari que ha sigut al mercat, o sigui, des de sempre, des de que, com ja us he dit, als anys immediats després de la guerra, pues, hi va haver molta repressió i la gent venia a buscar llibres de tot tipus, i després això, com sempre ha sigut un lloc fàcil de trobar llibre que no es pot trobar en altre lloc, una concentració molt gran de llibreters. Penseu que aquest llibre, aquest mercat dominical, és un cas únic gairebé en el món. O sigui, a Europa és el mercat més gran que hi ha de llibre d'aquest tipus, així a cel obert. I en el món només, poder a la Índia i crec que en cap país més hi ha un mercat de llibres tan gran. Llavors això atreia gairebé a tothom, i tenim exemples de moltíssims autors, i per exemple que tenim ara sortit aquesta setmana el mapa literari de Barcelona, i està marcat allà, bueno, a part està marcat el nostre mercat, pues, eren veïns d'aquí, el Terenci Moix, la Maria Moix, el Víctor Mora, que és el guionista del Capitán Trueno, i molts altres, el Vázquez Montalbán va néixer a prop de la plaça del Padró, que està aquí, que va ser l'origen d'aquest mercat. Vull dir, hi havia tota també una...
un món també d'escriptors que va viure aquí a prop i que sentien molt a prop també aquest mercat i que ells van venir molt i van fer molta difusió en aquest sentit. Sí, i després, pues, clar, tenim el Francisco González de Esma, que va viure aquí al costat del Paral·lel, també n'ha parlat molt, ha sortit les seves novel·les policíaques. La llista és molt interminable d'autors i de gent que ha passat per aquí, per aquest mercat. No sé, voleu, no sé si... No, res, aviam, una mica com a resum, veieu que és una història molt, molt interessant i sobretot molt única i que, com deia, no és comparable, perquè com que no tenim cap referència, en els mercats d'alimentació sempre podem tenir alguna referència comparable aquí, arreu, però el cas aquest és un cas molt únic i, per tant, jo crec que no l'Ajuntament, sinó és la pròpia ciutat qui se l'ha fet seu i que mai ha estat en qüestió, sinó tot el contrari, no? És un mercat a mantenir, a moure quan s'havia de moure el mercat, a consolidar-lo al mercat de Sant Antoni, etc. I el que jo deia abans, no? Jo crec que sobretot és un orgull de ciutat, no? Mantenir aquest mercat i que avui dia, segle XXI, que sembla que es va... que anem perdent allò, el factor humà de les coses, no? de les relacions, i que sembla que internet es farà una revolució i que desapareixeran les botigues i el comerç electrònic i tal, i moltes vegades hi ha coses que diuen, és que això és molt difícil, no? de que desaparegui, perquè aquí passa moltes més coses que un mercat on vens a comprar una cosa, no? És a dir, el tocar, el poder moure, el contactar, en parlar, aquest espai d'aquest intercanvi social que us dèiem, això evidentment és insubstituïble i això ni les xarxes, ni internet, ni la modernitat del 21 ens ho acabarà substituint, una miqueta com a resum. I sobretot avui dia, quan les llibreries de qualitat estan desapareixent per tenir espais enormes on el que tenen sempre és el mateix, és l'últim hit, és l'última novel·la de l'últim mediàtic de torn, a la gent que realment li interessa la literatura, li interessen els llibres, li interessa el coneixement, no ens deixem enganyar pel fet que estiguin posats en unes postades amb uns cavallets, que portin uns carros molt grans. I aquest fet no vol dir que no siguin uns grans professionals i que coneguin molt bé el gènere que tenen. I possiblement són dels pocs, quan tu busques un llibre molt especial, descatalogat, que no trobes enlloc, són dels pocs que primer, quan els hi preguntes, saben de què estàs parlant, i segon, que ho troben. I que abans tenies l'opció de pagar més, pagar menys, és igual. Anar segons quines llibreries, però ara per aquestes coses no. I quan dic llibres també em refereixo a revistes, o et refereixo... Ara potser no tant, perquè el DVD ja ha sido enterrado, però hi va haver una època en què també els DVDs i els CDs anaven amunt i avall. I alguns programes informàtics o de jocs i d'ordinador també. És un mercat que amb la base del llibre, absorbeix sistemàticament qualsevol producte cultural que vagi sorgint en funció del canvi dels temps. I ara doncs, tenim cromos o tenim manga, d'aquí no sé, 5-8 tindrem una altra cosa, però sempre ens quedarà, mentre hi hagi gent que li agrada llegir, clar, el dia que no n'hi hagi, malament rai, sempre, jo crec que tard o d'hora també veurem audiollibres, per exemple, aquí, una cosa d'aquestes, també en trobaràs aquí. Mentre hi hagi gent que li interessi llegir, sempre quedarà la base del llibre i a sobre d'això s'hi aniran afegint nous productes culturals en funció de com vagi evolucionant la història. Doncs bé, sí, jo en això estic molt d'acord. És veritat que aquest mercat el que ofereix enfront d'aquestes noves plataformes com internet, de venda d'internet, és la possibilitat de que una mica, la frase la va dir algun llibreter amic d'aquí, és que els llibres et trobin a tu. De dir, perquè de vegades no saps que existeix algun llibre i llavors, si no saps que existeix, no el pots ni buscar per internet ni... Llavors, la possibilitat de tenir tantes de parades, tants de llibreters, amb tant llibre de qualitat, tots junts i en un mateix espai, això ofereix la possibilitat d'això, de venir aquí i poder trobar allò que no es troba en cada altre lloc. I jo crec que aquesta és la força, de atraure molta gent i la força d'això, d'atrapar aquestes modes, per exemple, doncs això dels DVDs, del manga, ha passat amb moltíssimes coses. Si mireu a Hemeroteca, hi ha alguns articles a l'avantguàrdia dels anys 60 i 70, diuen
el titular és: el mercat de llibres desapareixerà perquè la venda de moneda substituirà la venda del llibre, o el col·leccionisme del segell substituirà el llibre. I es poden trobar 150, 160, 170. La venda de videojoc també es va dir que poder acabaria amb la venda del llibre. Ara, actualment, el 85% de les parades són de llibre, o sigui que el llibre continua i segueix així, perquè bueno, és aquesta la força, malgrat que és un mercat també de col·leccionisme i atreu totes aquestes modes, i això està bé també, de formar part de la cultura popular, d'estar viu. És un mercat eminentment de llibre, i això és un referent que jo crec que continuarà d'aquí tota la vida, vaja. Doncs bé, doncs, no sé, en principi si voleu fer alguna pregunta, o si no, jo crec que podem deixar i concloure per aquí la presentació. Doncs moltes gràcies per venir.